machete. Ay, oh, ya la cae. ¿Qué pasa? Me la tiró la samarreta. La samarreta, sí. Traiem la samarreta. I quan es tregui la samarreta ja estarà tot solucionat. Ho veuràs. No m'ho puc creure. Però si tenim tots aquests nens aquí, home. Nanuc, desperta, home. Desperta, Nanuc! Que m'ajudeu a cridar-la entre tots.